Som-hi, vinga, que arrenquem l'última setmana del mes de març. Ja estem immersos en Setmana Santa. Agustí Danés, hola. Hola. L'infopodcast del 9-9, amb Eudald Puig. A veure, Agustí, de què parlem avui? Doncs avui d'ocells. Que no és el mateix que parlar dels pàjaros, que normalment a vegades se n'ha dit. Exacte, no té el mateix sentit. No és el mateix que parlar de pàjaros ni de pàjares. Però al final, tant els pàjaros com les pàjares també són ocells. Jo el que vull parlar és d'ocells, perquè trobo intel·ligent la iniciativa dels ajuntaments de Manlleu, de Roda, de les Masies de Voltregà i les Masies de Roda, municipis resseguits pel riu Ter, de posar en marxa un projecte anomenat Birding del Ter. I Agustí, aviam, explica'ns exactament en què consisteix aquest projecte. Mira, això és un projecte per fomentar el turisme a l'entorn de l'observació i identificació d'aus en el seu propi hàbitat i amb l'aparador d'una fira pròpia que es farà pel maig. I per què dic que és intel·ligent la iniciativa? Perquè combina una idea de preservació, un atractiu natural que ja existeix i ho transforma també en una activitat d'oci i alhora cultural, de coneixement. A l'entorn del Ter, i aquests 4 municipis que he esmentat tenen el riu com a fil conductor, existeixen importants colònies d'ocells, d'aus, colònies d'ardeits com el martinet blanc, el danit o les plugabous. I a les Masies de Voltregà, a la zona del Despujol, hi ha habilitat fins i tot un mirador que sempre genera interès en la gent. Llavors és fer un pas més i transformar això en un atractiu, diguem, organitzat per fomentar el turisme i, com he dit, la cultura i el coneixement. I precisament en faran una fira. Sí, ja tenen dates. El 9 i 10 de maig faran una trentena d'activitats relacionades amb els ocells i esteses també aquestes activitats a tots els municipis, com sortides a la natura, alliberament d'aus, concursos d'identificació d'ocells, i a vegades hi ha projectes estrambòtics i altres, com aquest, que lliguen molt bé i tenen moltes variables que lliguen amb el territori i amb l'existència d'una realitat que ja hi és present. I avui, on anem? I Agustí, va, arrencant la Setmana Santa, no sé si tens algun acte per nosaltres, a veure. Doncs mira, avui et sorprendré perquè Aviam. em dius on anem i et diré enlloc. Enlloc? Enlloc, dic perquè els nanos han acabat el col·le, Sí. els mestres fan vacances, és Setmana Santa, qui més qui menys tothom baixa una mica el ritme i per tant el consell d'avui seria que cadascú vagi on vulgui, on pugui o que no vagi enlloc perquè a casa també s'hi està bé. A casa mirant el Nou TV, per exemple, tota l'estona, o escoltant els infopodcasts que ens queden pendents. És una bona opció, per exemple. Una opció excel·lent. Agustí Danés, moltíssimes gràcies. Nosaltres tornem demà, que vagi bé. L'infopodcast del 9-9, una coproducció del 9FM i La Xarxa.